aquesta Assemblea Nacional tindrà per eslògan "Comencem la transició a la independència", és a dir, una Assemblea Nacional que ja dona el tret de sortida a la transició a la independència que Solidaritat Catalana vol impulsar. Nosaltres el que pretenem és empènyer el conjunt del catalanisme a abandonar projectes fracassats com el del pacte fiscal, quan ja ha dit que no el PP, el PSOE, el Tribunal Constitucional, no tornar a xocar contra el mateix mur espanyol contra el que hem xocat en els darrers 30 anys i ja abordar conjuntament tot el catalanisme la transició a la independència, és a dir, pactar, explicitar un full de ruta que pas a pas ens porti de l'actual situació d'autonomia política a la construcció de l'estat propi. Jo és com un lladre que diu, miri, li robo, però ara li robaré a terminis. I potser li permetré que li aniré robant pues, en 10 anys en lloc d'un any només. És un sarcasme davant del qual, davant d'un govern de la Generalitat que no sap més que baixar el cap, més que plorar i no aconseguir cap resultat. Tornem al mateix, que es torni els nostres diners, que es torni els 1.000 milions d'euros que es robin cada any i llavors no hi haurà cap mena ni de dèficit a Catalunya, ni hi haurà retallades, ni hi haurà crisi econòmica. Perquè la crisi econòmica a Catalunya, a diferència de la resta d'Europa, no ve perquè no hi hagi diners, ve perquè els diners que els catalans paguem en impostos se'ls emporta a Espanya i no tornen.